És la primera vegada que participen al concurs de Tarragona. Van decidir optar en aquest certamen sobretot per l'emplaçament excepcional que diuen que hi ha aquí des d'on es disparà el castell i les diverses possibilitats que permet. La pirotècnia Alpujarreña ve de Granada i va ser fundada el 1890. Actualment, tres germans de la quarta generació familiar són els encarregats de regentar-la. Tot i la llarga trajectòria en el sector, l'empresa fa pocs anys que participa en concursos com aquest. Entre el seu palmarès destaca una tercera posició al concurs de focs artificials de Pamplona ara fa pocs anys. A banda, també han participat a Bilbao o a Vitòria. L'espectacle que han preparat per Tarragona tindrà una durada de 18 minuts, on es cremaran 625 quilos de pólvora. Defineixen la seva posada en escena com àgil i ràpida. Lo he diseñado con varias secuencias digitales, como te he dicho, desde una secuencia inicial para crear esa atención del espectador y varias secuencias digitales durante todo el trayecto del castillo para mantener al espectador siempre en ese énfasis de ritmo y de intensidad. Segona jornada de focs i segona empresa granadina d'aquest any. Els de l'Alpujarreña venen a per totes aquí a Tarragona per la gran importància que els suposaria guanyar aquest concurs.